La Fundació Espacim celebra el 75è aniversari. Aquesta entitat sempre ha treballat perquè les persones amb discapacitat tinguin una vida més digna. El secret per poder arribar als 75 anys ha estat, segons el seu director, treballar de manera conjunta amb un objectiu ben definit. Tots tenim clar que el nostre objectiu és la persona, el més important. I entenc que és molt bo que tots els agents que estem al voltant d'aquesta persona hi anem de forma coordinada. Quins som aquests agents? Famílies, molt important. Professionals, molt important, voluntaris, molt important, i administracions públiques. Des que la Fundació va començar la seva tasca educativa el 1938, hi han hagut molts canvis. Ha canviat molt, però el que cal és que canviï més l'actitud de la gent. És a dir, tenim unes lleis molt favorables, tenim una convenció, tenim uns marcs legals molt bons, però encara convé que la societat faci un petit pas endavant per a aquelles persones amb més discapacitat. Des d'Espacim tenen molt clar com es pot canviar la mirada de la societat envers les persones amb discapacitat. Aquest canvi l'hem de fer des de l'escola, és molt important, per això es basa l'escola inclusiva. És a dir, començar de ben petits, des de les escoles bressols, a P3, primària i també secundària. I hem de fer avançar més aquest tema, és molt important. Si volem una societat inclusiva, hi ha d'haver abans uns nens que hagin conviscut amb altres nens diferents, o molt diferents. Els actes de celebració van començar l'octubre de l'any passat amb una milla en què hi van participar un miler de persones. A més, també s'han organitzat jornades informatives i de reflexió sobre les persones amb discapacitat.